que hem aconseguit és que en un mes el conflicte de l'aigua de l'albufera, el conflicte dels nivells d'aigua en l'albufera s'hagi convertit en un acord de tots. I quan dic de tots vull dir de tots els agents implicats, cosa que era absolutament impensable en lo que és la història de l'albufera. I això s'ha aconseguit portant el que era un conflicte que havia arribat als tribunals a un pacte, a un acord de tots els agents implicats. I això és molt important perquè això representa posar en el mateix acord a pescadors, llauradors, ajuntaments, confederació hidrogràfica, universitat, ecologistes, tots els col·lectius implicats en la gestió i en la presència al voltant de l'albufera, d'acord, d'acord en mantenir un nivell d'aigua adequats, d'acord en que la gestió de la Junta de Desguàs faci la garantia que això serà així, que el control estigui en mans de la conselleria, que es pugui assegurar també uns nivells que permeten la presència presència de peixos de manera adequada, que l'ús de les bombes estiga limitat i que al mateix temps el cultiu de l'arròs pugues anar a més i no anar a més. Tot això s'ha aconseguit gràcies al treball de moltíssima gent, però jo voldria destacar a tot el que són els tècnics de la Conselleria i els tècnics de l'Ajuntament de València que han sigut capaços de convertir en un text d'acord general la nostra voluntat política de fer una albufera millor i de tots.